Molt bon dia, amics. Una vegada més, un dia més, aquí, a la Biblioteca de la Història. Avui parlarem, com sempre i com no, d'història. Però avui no parlarem de l'època medieval, dels cavallers templaris, de castells, de grans batalles, d'invents revolucionaris, sinó que parlarem d'un personatge, un personatge que van dir que es va suïcidar, però que realment creiem que va ser tot el contrari. Un personatge que era l'inventor d'un dels cotxes més avançats que s'han fet mai, de la marca Tata. Parlem del Mini Cat, un cotxe que funcionava amb aire comprimit i que tenia sortida a la venda el 2014 i que després de la mort del seu creador, que va caure d'un 22 pis, va desaparèixer el projecte i els papers. Per què? No ho sabem. Paranoia de la conspiració? Tampoc ho sabem. Però aquí us ho mostrem tal com sabem fer-ho, amb vídeos i explicant-vos la veritat. Endavant, vídeo! Avui parlarem d'història, però no de la història que esteu acostumats que us expliquem aquí, sinó parlarem d'una marca que tots coneixem, de la marca de vehicles índies, Tata. Però no parlarem de la seva producció ni dels seus avançaments en tecnologia automobilística, sinó d'un prototip que tenia que sortir al mercat l'any 2014 i mai va veure la llum. Aquest nou projecte està clar que era un cotxe, però no un cotxe qualsevol, sinó un cotxe que funcionava amb aire, per tant, un vehicle amb combustible a cost quasi zero, perquè qualsevol amb un compressor domèstic el podia quasi recarregar. A més, tenia un preu de sortida al mercat amb la seva versió més cara d'uns 6.000 euros. Tenia el doble d'autonomia que els cotxes elèctrics actuals i era ideal pel seu volum i forma per la conducció en ciutat. S'imaginen vostès un cotxe així, per aquest preu, nou i sense haver de pagar amb una gasolinera ja mai més? Aquest prototip va néixer amb el nom de Minicat. La terna pregunta és, per què no va sortir al mercat si tot estava previst i va passar totes les proves i estava llest per la seva presentació? Aquesta és la pregunta del segle i tot va ser per un motiu, per la mort del seu inventor, del seu creador i inventor i ideòleg del projecte, que era Carl Simm, que va rebre aquest múltiples amenaces i, malgrat això, la seva misteriosa mort es va dir que era un suïcidi. Teòricament, les autoritats de Van Gogh van dir que Carl Simm s'havia suïcidat llançant-se al buit des de la planta 22 de l'hotel Sangraila, deixant una nota que, curiosament, ningú va examinar si era o no la seva lletra o si estava escrita pels seus traços sota alguna amenaça. Curiosament, en aquest lloc també van desaparèixer alguns quaderns del projecte i aquest va quedar totalment cancel·lat i el cotxe mai va veure la llum. El projecte d'aquest fenomenal vehicle va quedar aturat dintre un calaix, omplint-se de pols fins a dia d'avui. Un cotxe, el Minicat, que era un cotxe totalment ecològic, que no desprenia a l'atmosfera cap quantitat de CO2, que només treia aire pel seu tubo d'escape i que va ser censurat, i el seu creador, misteriorment, diuen que es va suïcidar tirant-se des de la planta 22 de l'hotel Sangraila. Un Carl Simm, que va inventar el primer cotxe d'aire de la història i que segurament seria el cotxe del futur, però alguna mà negra no li va interessar que aquest cotxe veiés la llum. I aquí us ho hem explicat des de la nostra Biblioteca de la Història. Doncs bé, companys, ja ho heu vist. Els amants de la conspiració tenen aquí un capítol extraordinari. Aquella conspiració que sempre pensem que les grans empreses, les grans multinacionals, els managers que maneixen tots els fils del planeta,
sempre atenten contra el que pot representar una pèrdua monetària per ells, no? I aquest cas és un clar cas que això pot ser realitzat. Un senyor, Cary Slim, que va fer un motor que anava amb aire, que qualsevol el podia recarregar a casa seva amb un simple compressor i que era un cotxe molt, molt barat, d'uns 6.000 euros la versió més cara, i que el seu quilometratge era el doble del que pots fer avui en dia un cotxe elèctric. Per tant, tot un avanç sobre la ciència, però també un atac directe a tots els estaments petrolers i també indústries elèctriques que comencen ara a fabricar cotxes. Conspiració, assassinat o suïcidi, això ho teniu que decidir vosaltres. Nosaltres només us hem explicat la història des d'aquí, des de dintre de la nostra biblioteca, el millor que ho sabem. I com sempre us dic, us estimo i fins demà.